fem mentre recordem que, per exemple, acaba d'empatar el Màlaga en el minut 60 de partit. Estem en el 15 de la represa. Gol del Màlaga per encetar esta secció. Anaven a parlar de xiquets jovens i de futures promeses. Empata el Valladolid, un Màlaga, un en l'inici d'esta segona part. Xavi Jorquera, què tal, com estem? Hola, Paco, pues molt bé, molt bé. En un cap de setmana que té moltes coses per a parlar. Xavi, que ja sabeu tot el món que és, a banda d'analista, que treballa en agències i demés, que també està en el periòdic Esport Base fent el seguiment d'equips de cantera. Ja fa un parell de setmanes parlarem de com està tot a nivell general, no?, entre els equips i les grans competicions que tenim ara mateix en l'Esport Base valencià, parlant de València, de Villarreal, de Castelló, del Llevant, de l'Hèrcules, de l'Elx. Però avui, Xavi, en el menú d'avui, en els 40 minuts pràcticament que tenim per a parlar d'això, avui anem a parlar només d'una categoria. I la gent dirà, bueno, igual no se pot treure tant de suc. No. Moltíssim. Se n'anem a fer curts. Avui farem curts, perquè anem a parlar de la divisió honor juvenil, concretament del grup sèptim, que és el grup dels valencians, i que té, pues, segurament, la major quantitat o el major ràtio de talent en la comunitat valenciana de libra per libra, no?, que se diu en el boxeig, en la boxa. Sí. Primer, del Villarreal, per exemple, hem de comentar que esta setmana va tindre eixe partit, perquè quan juguen els majors, juguen els xiquets també, davant el Borussia de Dortmund, no? Sí, exacte, i se va classificar ja per a la següent ronda. Un Villarreal, Paco, que en Lliga no va començar bé. De fet, va empatar el primer partit davant el Xo Espanyol, que havia accés a Divisió d'Honor, i després va perdre davant el València, va perdre també davant el Llevant, i és cert que la sensació era que Reina no li havia trobat el pols a la categoria, perquè al final Reina debuta com a entrenador, no? Però a partir de la victòria davant la Juventus, que va ser una cosa realment, no esperava... Punt d'inflexió, Un punt d'inflexió en una falta brutal de Manu Portela. A partir d'ahí l'equip se va trobar millor, va guanyar molts partits, li va guanyar al City també, al Manchester City en un partit de pura supervivència, i l'equip ara mateix està molt bé, està a 2 punts del cap de la categoria, del grup, ahí molt prop de Llevant i València, i de Múrcia Promises, que també parlarem d'aquest equip, que està sent la sorpresa per complet del grup setè. I bueno, ara mateix el Villarreal, a banda de que s'ha classificat per a la següent fase en la Youth League, en Lliga està en un molt bon moment. En una divisió d'honor juvenil que comentàvem, en el cas del Villarreal està aprofitant un poquet aquesta inèrcia de... Bueno, n'hi ha dues formes de reviscolar. Aprofitar la competició europea per a millorar els teus resultats en competició de Lliga, o, si les coses no van bé a Europa, refugiar-te en els partits del cap de setmana, que moltes vegades són pot ser d'una exigència inferior. No és el cas, per exemple, perquè ells no juguen competició europea, de València i Llevant Unió Esportiva en la divisió honor juvenil. Els dos equips que són els que estan manant en mà de ferro en la competició esta temporada novament. Sí, totalment. El València és veritat que ha començat com un tir, només ha perdut un partit que va ser davant l'Albacete, inclús va poder empatar, i ara mateix l'equip d'Òscar Sánchez està en un moment sensacional. Només fa que guanyar. En el camp del Llevant, jo crec que va ser el duel més igualat, que ho varen comentar la primera volta, i aquest partit anava a marcar un poc l'esdevenir de la temporada, però és veritat que aquest punt al Llevant no li va sentar res bé, perquè el Llevant tenia el partit pràcticament guanyat en el minut 80 i un error de la defensa va precipitar el gol de Pau Casado, i al final un punt que continua deixant al València líder. El Llevant, posteriorment, ara ho comentarem, va empatar davant el Pinatar en una punxonada prou gran, i al mateix el València no rebla. És un equip que guanya, que té a Boico en un estat de forma sensacional, i que Herrera, Marc Martínez... De fet, va jugar el derbi en moltes baixes, que varen comentar, el virus FIFA per a nivell espanyol. I bueno, ara mateix l'equip de la capital del Túria està esplèndid. Juga bé, competeix bé, no li dona opcions als rivals, i jo crec que el Llevant té que estar pendent d'una punxonada per a entrar en aquest top 1, però ara mateix és difícil. En el cas del jugador que acabes de comentar, Yaroslav Boico, anem a recordar, es tracta d'un futbolista de 18 anys, ucraïnès, que ve de la cantera del Benidorm, que va estar la temporada passada jugant en tercera divisió, quan tenia 17 anys encara, i que aquest estiu va firmar per el València. En principi, per exemple, en Esport va informar en el seu moment de que efectivament era per al juvenil Divisió d'Honor, però és un jugador
que està tocant molt sovint el filial de Miguel Ángel Angulo. Sí, totalment. Al final Boico és carn total de filial, damunt de la situació que està el Mestalla, que a nivell golejador tampoc és que estiga molt despampanant, per així dir-ho, i entre ell i Adrián Gómez, que també és un fitxatge d'esta temporada, que va vindre del Pontevedra, que també per supost van comptar en Esport Base, el València juvenil a nivell de poderio ofensiu i de dinamita està pulveritzant tots els registros, perquè a més és cert pues, que tens la comparativa, no? En la temporada passada on estava Aimar Blázquez, que va fer 30 gols, una barbaritat, però jo crec que enguany l'equip, a pesar de que no té aquest potencial ofensiu que te donava Aimar, que ell soles pues, va marcar pràcticament tots els gols de l'equip C, pues, té a Boico, que està molt bé, Marc Martínez està portant, a Dominicas, Estevez, i jo crec que és una plantilla sense al millor un potencial golejador com Aimar, però la veritat és que l'equip és que no dona tregua i el Llevant va tindre que fer les coses molt, molt bé per a intentar revalidar el títol. Dos comentaris. El primer és que el València efectivament continua líder després de 11 partits. N'hi ha equips que encara no han disputat els seus, seran per exemple demà Villarreal, UCAM Múrcia, Castelló i demés, però en el cas del València sí que ha jugat este cap de setmana per a variar estava mirant per ací la victòria, correcte, 4-0 davant el Pinatar, fa una estoneta, a les 6 de la vesprada, en la ciutat esportiva de Paterna. D'este cap de setmana, per cert, el Múrcia Promísil li ha guanyat 1-0 al Patacona, el Llevant 4-1 al Múrcia, Talavera la Reina 1, Roda 1, Albacete 3, Hèrcules 0 i València 4, Pinatar 0. Per a demà, Castelló-Elx, bon partit, UCAM Múrcia-Villarreal i Xove Espanyol Alboraya, que recordem, Xove Espanyol és un poquet la gran sorpresa que va pujar la temporada passada de la Lliga Nacional Juvenil. Del València, que no hem comentat, l'estadística és 9 victòries, un empat, només una derrota en el que portem de temporada, i has parlat abans del Llevant, que efectivament va eixir tocat del derbi, un poc com l'equip dels majors, no? Fa una setmana, i des d'aquest punt l'equip dona la sensació de que sí que està reviscolant i de fet està només ja a 3 punts del València. Quines són les claus d'este Llevant? Sí, totalment, Paco. Jo crec que aquest partit en el que jo crec que el Llevant havia depositat moltes il·lusions per a sobrepassar al València i ja treure-li 2 punts, al final jugaves en Bunyol, molta gent, era l'oportunitat ideal per a passar a un València que no venia mal, però jo crec que tu venies millor, en una millor dinàmica, en el sentit de poderio ofensiu, havies encaixat només 3 gols, 2 o 3 gols en la temporada, i crec que aquest empat, després de que t'havies posat per davant en un gol de Dani de Dios, per Sergio Colás, que el xic ha començat molt bé la temporada, és titular indiscutible i ha jugat tots els minuts possibles en este curs 25-26, pues ese gol de Pau Casado, quan el partit no moria, però sí que estava en un punt intermig, un punt molt lineal, pues crec que li va fer molt de mal a l'equip de Chechu, que se veuia ja guanyador en un partit, jo crec que igualat. La primera part més per al València, que va tindre de fet un gol anul·lat, va tindre un pal, i la segona molt més per al Llevant, però sí que és cert que te quedes en aquest regust amarg d'haver pogut guanyar al València, haver passat la classificació, i després empates davant el Pinatar, que és el penúltim classificat, i al final és un resultat roïn, decepcionant, i ara mateix pues, el Llevant, a pesar de que avui ha guanyat, encara que avui ha guanyat davant UCAM Múrcia per 4-1, una victòria molt contundent, pues, ja la distància pues, és de 3 punts i esperes a que el València pues, perga. Hem comentat noms importants també d'este Llevant, en l'eix de la defensa Dani de Dios, també Pau Calvo, Biel, i Aleix davant i Rodri darrere. Rodri el porter, menys golejat de la categoria, i Aleix, que és el màxim golejador en la categoria, en el grup sèptim de la divisió honor. Totalment. Jo crec que tens les dos peces més fonamentals, no? Al final, això que diuen... Porter i davanter, de tota la vida. Porteria i davanter, per supost. Al final, això que diuen de que el més important són les àrees, el més clau, jo crec que això el Llevant ho té. Rodri, de fet, va estar a punt, ho van comentar en el primer programa, a punt de trencar la ratxa d'imbatibilitat d'Asier Herrera, el porter que està en el filial, que l'any passat va estar 100 minuts o alguna cosa sense encaixar un gol, i se va quedar Rodri a 7 minuts de poder batir-lo, i porta 4 gols encaixats, 3 o 4 gols encaixats, i després Aleix porta 12 gols, va fer 2 hat-tricks consecutius, i és un xic que té, encara que no és davanter centre pur, perquè André i Afnerka són més referències ofensives, Aleix està jugant en una segona punta ara
per darrere de l'Àfrica i d'Andrei, que avui ha marcat i ha tornat a un molt bon nivell, pues Alice està siguent el poderio ofensiu. Jo crec que ell porta el 60-70% dels gols del Llevant, i crec que és una plantilla molt completa. Enguany sí que per a mi és candidat, per supost, al títol. L'any passat se va quedar un poc enrere, però clar, tens ahí davant una bèstia com el València, que és que no te dona tregua i no te dona una mínima oportunitat. Hem parlat del Villarreal per a obrir la secció de la seva vessant europea, però en Lliga, igual que hem parlat abans de jugadors que estaven destacant, com Manu Portela i Hugo López, hem d'afegir més noms, com són Mauro Roca, Pau Polo, Alcaide, d'un equip que poquet a poquet està ahí penjant-se del top 3 i que està molt a prop d'abastar una d'aquestes posicions de privilegi. Sí, començant per Pau Polo, jo crec que per la part de darrere, al final és un porter que ja en Esport Base vam fer una peça sobre ell, porter super clàssic, no, Paco? D'aixòs porters que donen molt de poso a l'equip, que dirigeixen des de darrere, i aquest jugador número 11, que encara que és porter, diguem que fa jugar a l'equip, que no pren decisions precipitades, i que a més en el balón peus és totalment un jugador fora de sèrie, no? Després tens a Manu Portela, que és aquest jugador que li dona, millor dit, el foco, els highlights als demés, perquè no, diguem que passa desapercebut, perquè al final no és un jugador de brillar en tres guards de camp, però és un jugador absolutament necessari per a que l'equip funcioni, l'engranatge perfecte entre la defensa i la davantera, i al final és un equip que jo crec que a poc a poc s'ha anat enganxant. Per a que la gent ho entenga, Manu Portela és el Busquets del Villarreal juvenil, un jugador que no brilla per les seues accions en tres quarts de camp, ni regates, ni de més, ni filigranes, però és un jugador que tens que tindre-lo per a que... Molt solvent, no? Que te trauen davant. Un ancla, per supost. I després Mauro Roca per a mi és la gran sorpresa, perquè no sols és un jugador que te dona desequilibri en la banda, te dona gol, te dona velocitat, sinó que ell sap que ara mateix el puesto de titular està complicat, però personalment jo crec que podria ser-ho sense problema, però en les segones parts te dona desequilibri, te canvies partits. Al Manchester City li va fer un destroç per aquesta banda esquerra, i bueno, al final és un equip que amb molt de talent. Álvaro Alcaide, que parlaves també, 2008, està un any pujat, i natural de Burriana, un jugador en un peu super sedós, maneja bé les dos cames, té arribades de segona línia, i és un jugador que el pots ficar de 6, de 8, de 10, i te rendís a un molt bon nivell. Per a mi un equip molt complet, i que jo crec que ara Reina sí que se nota que ha tret el suc. Sí, un Reina que s'havia d'adaptar, recordem, és un tècnic que està en la seva primera experiència, literalment, de la seva carrera com a entrenador, i directament li han donat una de les joies de la corona, com és... És començar a lo gran. Sí, és començar a lo gran, però no és l'únic exemple. Pablo Hernández, per exemple, ho ha fet també en el Castelló, en temporades anteriors. Hem parlat del Villarreal, hem parlat de València i del Llevant, que són els tres equips que en principi haurien d'acabar dalt, però ahí enmig, com a segon classificat, i jo crec que és la gran sorpresa d'aquest inici de temporada en el grup sèptim de la divisió nord juvenil, hem de parlar sí o sí del Murcia Promises, que no és el Real Murcia, que és, diguem, com passa en el València i el Fundació València Club de Futbol, és com un equip filial o conveniat. Roda Villarreal. Com Roda Villarreal, és un equip conveniat en aquest sentit, però el Murcia Promises, que només porta una derrota en el que portem de temporada, i en un futbol que és molt rocós darrere, concedeix molt poques ocasions i fa molts gols. I a banda n'hi ha un tècnic, que és Mateo Villar, que va estar en aquest moment en la cantera de l'Elx, i a banda, l'any passat va estar en descens, pràcticament, i va salvar-se en la última o penúltima jornada de la categoria. Clar, ells jugadors ara tenen un any més i ja s'han acostumat a la categoria, no? Exactament, sí, és el que tu dius, molts d'aquests jugadors pues, ja l'any que ve, és que té ara Villar, Mateo, pues, van anar al Múrcia, com fa pues, el Roda, que enguany estan en el juvenil del Roda, passen l'any que ve al Villarreal juvenil, i és com tu dius, jo crec que ho has definit de meravella, un equip molt rocós, molt solvent darrere, que concedís molt poc i que davant té dinamita pura. Tot el que té, les 3-4 ocasions que té durant el partit, les fa dins, i al final és un equip que està costant molt de penetrar als equips rivals. De fet, només ha perdut davant el València en un 4-0 un tant enganyós, perquè jo crec que el Murcia Promises podia haver fet algun gol, però la resta de partits han sigut algunes victòries apretades, però saps que jugar contra el Murcia Promises enguany és passar-ho mal, i si fas un gol és... Sobretot quan vas allí. Sobretot quan vas a Múrcia ho passes molt mal, perquè és el que tu dius, ha passat de ser un equip que va lluitar per salvar-se l'última jornada, penúltima, i en una carambola tremenda de resultats, a ser una gran sensació. I jo crec que
estem a 5 jornades 6 de definir els equips que aniran a la Copa del Rei, però ara mateix el Múrcia Promises és candidat clarament, no sé si a guanyar el títol, però sí que a entrar en la Copa del Rei, perquè és que no és diguem, flor d'un dia, per així no dir-ho, sinó que és una línia continuista que s'està mantenint perquè l'equip està funcionant molt bé, jugadors, lògicament, molts d'últim any, 2007, però té molts també de 2008 de segon. Me pareix també crianer i per això fem el comentari de que el tècnic Mateo Villar en este cas és un ex de la cantera de l'Elx i que té moltíssima experiència en aquesta categoria. El Múrcia Promises no té ni de llarg un equip per anar segon. La realitat és que està traient-li absolutament un rendiment superior al que hauria de tindre després de, ja no 3-4 partits, que són 11 jornades. Portem pràcticament un terç de la competició jugat. Sí, totalment. O sigui, al final, jo crec que en ninguna quiniela entrava que el Múrcia Promises quedara inclús entre 6 primers, i inclús 7 primers, m'atreveria a dir. Afegint també que el Real Múrcia i UCAM Múrcia, per a mi, Paco, tenen millor plantilla per estatus, per jugadors i de més, no? Al final, equips més experimentats que Múrcia Promises, que com el que diu, se va crear abans d'ahir, no? Correcte. I jo pense que això pot ser que potser li arribi aquesta punxonada, no? D'aquestes dinàmiques que tenen tots els equips de al millor perdre 3 partits seguits o tindre un mes roïn, però és que no l'està tinguent. Estem ja en desembre, l'equip ha començat com un tir, ha perdut només davant el líder, i és que l'equip juga bé, no és això que dir, bueno, és que ha guanyat 3 partits de milagre o en algun rebot, no, és que domina els partits, juga el plan de xoc i a la perfecció, i a més és que té un entrenador com Mateo que està traient absolutament tot, inclús més de recursos que té a la seva disposició. Del segon classificat, el que deia, continuem fent el repàs, recordeu, estem en la nostra secció que va debutar fa un parell de setmanes també, va tenir molt d'èxit, com és la pedrera del punt a punt d'en Xavi Jorquera, fent avui el repàs de tot el que està passant en aquest grup sèptim de la divisió honor juvenil. Actualitza marcadors, Atleti de Madrid 2, Oviedo 0, estem a 13 minuts d'arribar al final, i també l'empat entre Valladolid i el Màlaga 1-1 a 11 minuts d'arribar al minut 90. Després de parlar de la zona alta de la classificació, hem de pegar un botet cap a baix i parlar d'altres equips que no estan en la zona de dalt, però sí que han tingut trams de brillantor. Exemple, l'UCAM Múrcia, que has parlat abans del conjunt murcià, un equip que juga molt vistós al futbol, que és un equip molt ofensiu, però que ara mateix està passant un mes aproximat, 3-4 setmanes, que pareix que no li ixen les coses, Sí, va començar molt bé, de fet va estar segon, tercer, darrere del València, empatat en el Llevant, la veritat que UCAM estava jugant molt bé, de fet li va treure un punt al Llevant en la seva visita, si no recorde mal, i bueno, en el camp de UCAM, en la universitat, però és cert que en els últims partits se nota que li ha arribat aquesta mala dinàmica que tenen tots els equips. Bueno, jo crec que lo positiu és que aquesta mala dinàmica després ha arribat en novembre i no quan t'estàs jugant les faves a final de temporada en maig, però és cert que jo crec que Múrcia Promises, jo crec que un escaló per debaix està sent la gran sensació, perquè UCAM ha sigut sempre un equip de mitja tabla, com l'Alboraya més o menys, perquè la gent ho entenga. Correcte. Però està a un bon nivell, encara que ha perdut 2 partits dels últims 3 en un empat afegit. Crec que l'equip està bé, sobretot destacant a Alberto Fonseca, que porta 4 gols i que és la gran referència ofensiva. Per a mi és un equip que està bé, jo crec que inclús un escaló per damunt de lo que li toca, perquè al final és un equip que acostuma a estar en la part mitjana o en la posició 8, 9, però està jo crec per damunt de les expectatives i crec que la línia és positiva. Què li passa al Castelló? Perquè és un equip que sí que competeix bé, sobretot per a equips de la zona mitjana o inclús de la zona baixa, és a dir, els partits que hauria de guanyar, però sempre que arriba un dels equips poderosos, no vaig a dir que s'acobarda tampoc, però que no li ixen les coses mai. No, és just el que estava pensant venint així per el tema del Castelló, que en els grans no ha guanyat cap partit. De fet, va ser golejat davant el Llevant, un 0-6, molt dolorós, i davant el València un 5-1 també molt dolorós. De fet, davant el València se va ficar per davant en gol de Fran Santamaria, recorden el minut 20 o alguna cosa així, i el València, quan va tindre una mínima oportunitat de fer-li mal, va arrasar en tot, no? Van ser 4 gols en apenas 10 minuts o alguna cosa així, o 15 minuts, i jo crec que el deure del Castelló precisament és això. Davant els grans, competís, perquè al final és un equip que no s'amaga i que va a dalt,
però crec que aquesta manera aquesta idiosincràsia de tumba oberta, que al final és com juguen tots els equips de la Pedrera davant els grans, lògicament tens més a perdre que a guanyar. O sigui, realment és que no s'estan ni a prop de treure ningú punt davant el Llevant ni davant el València, i falten per jugar pues, Elx i Villarreal, no? Però sí que és cert que a pesar de que l'equip fa moltes coses bé i està en una zona pues, normal, no? Tranquil·let, que 8a posició en 15 punts, crec que en els grans li queda un poc encara. Li queda un poquet a nivell de plantejaments, perquè recordem, és un dels equips del Castelló que hem dit tota la temporada, sobretot quan parlem d'esport base també, que és equips Banzai, que van cap endavant, sobretot el Castelló B, que l'està eixint molt bé, Castelló B juvenil, però en el cas de l'equip A, pues, davant un València, això el pagues, per exemple, en contres molt ràpides, a l'esquena, el Llevant també en els davanters que té, i això se paga en equips de la zona alta de la classificació. En el cas del Roda, que és, recordem, un dels equips, l'equip conveniat per antonomàcia del Villarreal, recordem que enguany hi ha hagut un canvi de tècnic, ha tornat Alberto Fito de Madrid, estava en el Real Madrid C, i s'ha fet càrrec en divisió d'honor d'este Roda, que li ha costat l'inici, però que poquet a poquet va filant marcadors més positius. Sí, totalment. Jo crec que el repte de Fito no era gens fàcil, perquè tenia... O sea, agafava, millor dit, la generació 2008 de l'any passat del Villarreal juvenil B, que va quedar en 7a posició, un desastre en Saúl Fernández, n'hi ha que dir així. De fet, va estar peleant en el 8è i en el 9è per aquesta posició, molt lluny de lo que s'espera del Villarreal, que és veritat que el juvenil B d'enguany sí que està... Pues, on toca en primera, segona posició, peleant en València i Llevant, i Fito tenia el repte grandíssim en una generació que no crec que siga la millor del Villarreal, perquè aquesta generació 2008 té jugadors bons, com Alcaide, com Auro Roca, però ells, lògicament, estan en el Villarreal juvenil A, pues dotar a l'equip de competitivitat. Va començar mal, és cert, va començar en derrotes, empats, però ara mateix l'equip se nota que està molt millor. Va guanyar al Castelló 3-1, va guanyar el camp de l'Albacete 0-1, va patar davant el Talavera, i ara mateix jo crec que l'equip està en una zona on deu estar, no? En mitja tabla, inclús jo crec que deuria estar a lo millor un escalo més dalt, 7a posició, alguna cosa així, però jo crec que és on toca. Jo, lògicament, entenia que l'inici de Fito anava a ser complicat, perquè venia un equip completament nou, on la generació pues, no era superpotent, però jo crec que la mà de Fito, que s'ha notat pues, on els equips on ha estat, Patacona, Real Madrid, etc., s'ha vist a la llarga el potencial que té com a entrenador, pues jo crec que el Roda ara està en unes bones mans. Ara que es fa referència al Patacona, anem a parlar dels dos equips de l'Horta, com són el Patacona i l'Alboraya. En el cas de l'Alboraya, jo crec que tradicionalment les temporades que té bones és un equip que acaba quart i que lluita per la zona de Copa del Rei també. Va jugar la Copa, de fet. Correcte, i les temporades que té roïnes està en la zona de baix, però sempre s'acaba salvant. En els reforços que arriben en el mes de gener, també algun descart d'algun dels equips conveniats, com és el cas del València Club de Futbol, que també té una molt bona relació en l'escola de l'Alboraya, i en el cas del Patacona, recordem que ha tornat a la màxima categoria juvenil, li està costant als dos equips en aquest inici de temporada. Sí, l'Alboraya jo crec que, com tu dius, al final és una escola, jo crec, a nivell no oficial, jo crec la més potent que n'hi ha en la província de València. Al final ho ha demostrat, jugar a la Copa del Rei, sempre sent el millor de la resta, llevant els 4 cocos. Que n'hi ha que diferenciar escoles, el nombre de fitxes, no? Escoles que tenen moltes fitxes. N'hi ha altres, com és el cas, per exemple, del Malilla, en la ciutat de València, i altres més, Torrent, per exemple, que tenen un nivell de fitxes inabastable ara mateix per a qualsevol, i en el cas, per exemple, de l'Alboraya, que no n'hi ha espai, bàsicament, a la ciutat de l'esport. Ara bé, els equips de l'Alboraya, on estan? Pues sempre Divisió Nord Juvenil, Lliga Nacional, Lliga Autonòmica Cadet, Lliga Autonòmica Infantil, i així porten anys. I això té moltíssim de mèrit. Per exemple, en cadet que van estar 15 anys consecutius en Lliga Autonòmica Cadet, que és una barbaritat per a ser l'Alboraya. Però, clar, mantindre això no és complicat, no és fàcil, i n'hi ha vegades que o les generacions que pugen no tenen aquest puntet de qualitat extra, o sobretot que els resultats no se donen, però s'ha de treballar un extra, i esta temporada té pinta d'això. Totalment, i al final és que l'Alboraya compta amb molts menys recursos per supost que València, Villarreal, Llevant. Al final és una escola, i al final lo que tu dius, per exemple, Toni Tamarit, no? que este estiu se'n va anar al Mirandés, se va formar en l'escola de l'Alboraya, i al final quan uno destaca en estos equips en aquestes escoles que pues, tenen molts pocs recursos, pues el que destaca se l'emporta pues, Villarreal, València o Llevant, no? I en el cas de l'Alboraya,
és un equip que sempre s'ha caracteritzat per ser rocós, per ser fort. De fet, està Ignacio Aguado, que va estar l'any passat en el juvenil B, i jo crec que enguany li està costant un poc perquè Lliga Nacional no és divisió d'honor. Clar, recordem Sergio Paredes, que era el tècnic de la divisió d'honor juvenil, que va estar moltes temporades i que va aconseguir aquesta fita també històrica d'entrar en la Copa del Rei, superar la primera eliminatòria i també se'n van anar a l'Alzira, se l'ha pegat en l'Alzira, parlem d'amateur, en la categoria de tercera federació, en categoria nacional amateur. I, clar, en el canvi, Aguado pues, ha tingut que adaptar-se també a l'exigència, que és molt superior també en divisió d'honor. Totalment, i al final l'Alboraya pues, és un equip pues, que fa els partits molt llargs, li agrada molt jugar a un futbol més, no barraquero, però sí de guardar la roba en l'armari, jugar en 5 darrere, intentar pues, fer el partit llarg i esperar alguna contra. En els equips de la seva lliga, pues, Jove Espanyol, Pinatar, Patacona, li ha eixit bé, Talavera li ha eixit bé, però davant els grans i sobretot del puesto número 9 cap amunt normalment és les de perdre. Jo crec que l'Alboraya està per debaix de l'esperat perquè sempre està acostumat a el que tu has dit, no? Al final 5è, 6è, aquesta posició, inclús molts deportes proposen més futbol, però enguany els partits de l'Alboraya s'estan fent algo més, no pesats, però sí que se'n fan més llargs i al final l'equip ho nota. Alboraya i Patacona que hauran de currar. Sí. No hem parlat, si vos heu fixat, de la zona d'Alacant, perquè bàsicament la temporada d'Alacant, d'Hèrcules d'Alacant i d'Elx, de moment, Xavi, molt decebedora, Sí, sobretot jo crec la de l'Elx, perquè venia d'una generació 2006, gent 2006 i 2007, molt potent, on va brillar, per supost, Dani Fidger, el que ja és jugador de l'Atleti de Madrid, del juvenil A. L'any passat... Però a tocateja, A tocateja, sí, en clàusula. L'Atleti de Madrid va pagar la clàusula. Va vindre en la mortera i se'n va portar a Fidgi, no? I crec que la comparació en la temporada passada, on vares quedar tercer, que de fet el Llevant li va arrebatar el subcampionat en l'última jornada, crec que aquesta generació pues, era... estant per debaix de València i Llevant era potent, però la d'enguany no és tan potent i a més pues, el filial té jugadors juvenils en dinàmica, la plantilla diguem que no està molt compensada i lògicament el Elx no està al nivell per a mi del top 3 ni top 4 i per a mi l'objectiu ara mateix és estar en meitat de taula. Jo crec que se va salvar perquè té millor equip que Talavera, Patacona, etc. però ni de lluny pense que va estar en aquest top 6 per lo menos. I després estan els últims dos equips que anaven a comentar, el Pinatar i el Jove Espanyol, dos equips que pujaven en la temporada passada. Lo del Jove Espanyol va ser una heroïcitat. Jo crec que enguany és un premi també per a l'escola del Jove Espanyol tindre possibilitat de jugar-se les faves davant els transatlàntics de la categoria juvenil, i en el cas del Pinatar me recorda molt també a Aixe Miguel Turra de fa un parell de temporades, no? I Ranero també. I el Ranero, equips que pugen de manera més o menys inesperada, que fa una temporada excel·lent en les seues categories en Lliga Nacional, pugen, però clar, després has de jugar davant equips de molt de potencial. Són els que pitjor pinta tenen ara mateix, no? Sí, totalment, i al final és el que tu dius, és un premi perquè ells ja saben des del principi que va ser molt difícil. Que van a patir molt. Que van a patir, però jo crec que també, veient el got mig ple, al final és una visibilitat per a ells, no? Jugar en la màxima categoria juvenil, qui sap si potser el pot firmar algun equip de Lliga Comunitat o de tercera ref de perfil baix, i jugar en la màxima categoria juvenil, encara que les coses no estan eixint res més, perquè al final és un patiment constant, perquè l'equip pues, els dos crec que han guanyat només un partit i ara mateix pues, estan molt lluny, no? Jo crec que seran equips a no ser que ocorrisca un milagre brutal, segurament pues, tornen a Lliga Nacional. Anem a fer un xoc per als últims 9 minuts que tenim d'este tram de punt a punt. Anem a donar un 11, i en este cas va ser un 11 de noms que jo vaig llançar damunt la taula i Xavi me va resumir de manera somera un comentari que vol fer al respecte de cadascun d'estos noms. Normalment de futbolistes, però per exemple anem a començar, Xavi, per un equip, Llevant Juvenil B. Sí, Llevant Juvenil B, pues jo crec que està sent ara mateix la gran sensació de Lliga Nacional. L'any passat jo crec que se va quedar un peliu per darrere de València i de Llevant, perdó, de València i de Villarreal encara, bueno, de Villarreal per supost, però de València sobretot. Va acabar bé, però crec que se va desenganxar un peliu, despenjar un poc, al igual que el Juvenil A, i per a mi està sent la gran sensació, no només per l'entrenador que té Ximo Mateu, que n'hi ha que recordar que era el segon d'Euge Rivera, quan van cessar a Euge, Ximo va passar a dirigir al Juvenil B, i aquesta generació 09, per a mi, Paco, està sent el gran futur de Llevant, que segurament l'any que ve aquests jugadors no repetiran en el Juvenil B, sinó que passarà directament a l'A. En bloc, correcte. Següent nom, Ior
Galdín. Jorg Galdín, varen comentar aquest nom en el primer programa. És un xic que té una història curiosa, l'hem contat en Esport Base. És ucraïnès, no? Ucraïnès, va viure la guerra d'Ucrània fa uns anys, va vindre a Espanya la seva família, el Llevant el va acollir d'una manera molt voluntària, ell li deu tot al Llevant perquè l'ha fet futbolista, ha firmat el seu primer contracte i és la gran aposta, jo crec, en la porteria. Igual he de preguntar a Jorge López a veure si ell va tindre alguna cosa que veure en això, perquè sí que va passar, no va ser Jorge López, el nostre comentarista, l'únic que va fer-ho, però sí que n'hi hagué un fum de seleccionadors, tècnics, scouts valencians que estaven alguns treballant en Ucraïna i en aquesta zona i que aprofitaren per a emportar-se d'ací pues, xiquets, sobretot d'escoles, de canteres, de pedreres i tal, i en el cas de Jorg Galdín... Porta 3 anys, crec. Correcte, anys, li preguntaré a Jorge a veure si té alguna cosa a veure. Però està destacant, no? Sí, està destacant perquè ell és 2010, és cadet d'últim any, està en el juvenil B jugant, veritat que s'alterna la porteria en Raúl de la Fuente, però la realitat és que ell és el porter titular, dinàmica també de juvenil A, i la veritat que un porter molt top, que, bueno, és veritat que per arribar a primera divisió seguint porter pues, és més complicat, perquè només n'hi ha un puesto per a dos persones, però la veritat que el Llevant el té en estima i té un contracte important. Tercer nom, Marc Santos. Marc Santos és un xic que ho van comentar en el primer programa, que tenia que complir els 15 anys perquè la norma dia que no podia anar en Lliga Nacional, i tenia que, fins que no complia els 15 anys tenia que seguir jugant en cadet autonòmic. Res més, va complir els 15 anys, el Llevant el va passar automàticament a Lliga Nacional i l'està trencant. O sigui, va ser convocat en la selecció espanyola sub-16 fa un mes i va tornar la setmana passada. Jugador de banda, no? Jugador lateral esquerre. Esquerra, correcte. També és extrem, inclús mitja punta, o sigui, un jugador superversàtil i amb molt de talent, moltíssim de talent. De fet, parlant amb gent que el coneix, me van dir que cadet autonòmic era un nivell absurd per a ell, o sigui que estava per a molt més, inclús per a divisió d'honor, i és un xic en el que el Llevant ja de per si ja tenia, com hem comentat, ja laterals drets, pues, Buba Sangaré, Andrés García, Nacho Pérez, pues en l'esquerra té un xic que es diu Marc Santos, que és una barbaritat damunt valencià, i un xic que té molt de nivell perquè no només en el balonmano es pot fer bé, sinó que és versàtil, i la selecció espanyola ja me consta que el volia cridar fa temps, però que per certes circumstàncies no va poder. Chinks pues, és un jugador que ve de Kazajistán, que de fet en el juvenil hi ha un xic que es diu Aldi Yaner, juguen en la sub-19 perquè crec que Kazajistán, diguem que a nivell de jugadors sub-17 no són molt potables, per així no dir-ho, i està en la sub-19 i la veritat que està molt bé. No, ja em passa un poc desapercebut perquè ahí té competència, però la veritat que ahí n'hi ha que reafirmar pues, que el Llevant té internacionals en el juvenil B, que això no és normal. Ja ho comentarem més, Nézar Azivi, Xavi Larroig, però tindre internacionals en un juvenil B, que això llevant al Madrid, Barça, València, Villarreal... En poques canteres tenen. Bueno, pues ara que comentes, Nézar Azivi i Xavi Larroig, que són de Marroc i de Canadà, no? I de Canadà, sí. Són dos centrecampistes. Xavi és més un 5, diria jo, o sigui, un pivot, però un box-to-box molt de recorregut. Un enganx. Exactament, un mitja punta, i per a mi els dos supercomplementaris. Xavi ja va anar en la sub-16 fa un mes, però bueno, ja havia sigut convocat abans, i l'altre xic Nézar en la sub-16 també de Marroc. De fet va ser se'l va birrar el Llevant del Villarreal fa 2 anys. El Villarreal no el tenia en consideració i el Llevant va veure una oportunitat molt bona, i per a mi dos jugadors que l'any que ve de segur, sent de segon any la temporada que ve, van estar en el juvenil A, perquè són dos perfils diferents però a la volta complementaris. Tenen molt de físic, tenen el baló en els peus, tenen molt de nivell, i per a mi són de les peces claus del Llevant, que no ha pogut comptar en ells per tema de convocatòries internacionals, compromisos internacionals, però que Ximo sap que són dos peces fonamentals. Acaben per cert els partits de primera divisió. Atleti de Madrid 2, Oviedo 2-0 en el doble de Sorloz, i en segona divisió l'empat a 1 entre Valladolid i Málaga, el primer gol de Peter Federico, el segon de Adrián Niño. I per a tancar, l'última qüestió, Xavi, té a veure en els últims 4-5 noms que tenim per ací. Sergio Belda, Asier Cano, Manu Ramírez i els davanters, que són Ramon Montaña i Dani Saiz. Sí, començant jo crec que per Sergio Belda, que jo crec que és la gran aparició, va ser un fitxatge, se'l va furtar, per així no dir-ho, el Llevant
a l'Elx, bueno, i és un xic absolutament brillant a nivell defensiu, generació 2009, està en dinàmica en el juvenil, de fet ja va debutar en la primera jornada, sent l'únic jugador del 2009 que va debutar a les ordres de Chechu, central molt clàssic, expeditiu, va en el balons peus, firme, ràpid, central zurdo també, que això jo crec que guanya punts i que dona aquest caché necessari per a brillar, i per a mi un jugador que diguem, molt callat, diguem, algo introvertit, però la veritat que dona molt de nivell, i ja en el juvenil B juga, però és que juga en el juvenil B el dissabte, però en el diumenge juga també en el A. I de la resta de noms hem comentat el tema de Siercano, que és un poquet el líder, la gran xoia, i també els davanters, Dani Saiz i Ramon Montaña. Sí. Dani Saiz hem parlat abans, del màxim golejador Ramon també Montaña torna. Correcte. I faltava Manu Ramírez també. Sí. A nivell ofensiu és un equip que fa gols i que genera molt, no? Sí, totalment. Manu Ramírez és un extrem esquerre que va vindre del Torrent, i bueno, va vindre el Torrent seguint davanter, i ara mateix és lateral esquerre, per a mi un jugador imprescindible en aquesta banda esquerra. I després Dani Sainz i Ramon Montaño, pues Dani Sainz porta 6 gols, va vindre a meitat de temporada del Conquense, i el xic està en un moment de forma extraordinària, i Ramon Montaño ja va vindre l'estiu passat, bueno, ja havia estat en el Llevant i va tornar l'estiu passat. Ramon més perfil boia, per així dir-ho, perfil tanque, i Dani un perfil més mòbil. Bueno, pues la davantera i el front d'atac d'este Llevant Juvenil B, que m'imagino que igual per a següents seccions podem fer un dia un especial del grup 8 de la Lliga Nacional, que també hi haurà cosetes ahí interessants també, sobretot d'aixòs xiquets que estan en categoria cadet i pràcticament peguen el bot. Que l'any que estaran en divisió d'honor. Efectivament, i que també són jugadors de futur a tindre molt en compte. Pues mira, hem arribat de miracle, sí. perquè quasi se mengem algun nom d'estos importants del Llevant Juvenil B. Gràcies, Xavi Jorgera. Gràcies a tu. Com sempre, en la nostra secció de la pedrera del punt a punt, i nosaltres anem a tancar este bloc de vora 8 hores que hem tingut de manera contínua des de les 3:30 de la vesprada,